Aquest primer de maig, la pregunta és... Hem sortit de la crisi? Ells sí. Les empreses, avui, tenen més beneficis empresarials que fa dos anys. I com estan els nostres salaris? Retallats i congelats. A Catalunya, l'any passat, el producte interior brut va ser superior al del 2007. En canvi, ens falten 8.000 milions en les nostres nòmines. A on estan? Estan a les comptes de beneficis de les seves empreses. Estan a les empreses de l'IBEX 35. Estan en empreses multiserveis que exploten laboralment. Estan a costa d'aquella gent que se l'obliga a fer-se autònom per pagar menys impostos. Estan en aquelles empreses que amb la contractació pública volen explotar laboralment a la gent. I per tant, hem de dir prou a aquesta realitat. És el moment de la recuperació dels salaris. És el moment de dir clar i fort a Foment del Treball que tenim aquí davant, que ja n'hi ha prou, que se'ns ha acabat la paciència. O pugen salaris o el conflicte està servit. Perquè mireu, aquesta situació econòmica no només és per la crisi. La crisi ha estat una estafa i l'excusa per trencar el nostre model de benestar. Una reforma laboral que ha portat explotació laboral, que ha portat precarietat, que ha portat pobresa. Abans de la reforma laboral no hi havia treballadors pobres. I ara sí. I a sobre, la Lagarde ens diu que cal una altra reforma laboral. Nosaltres diem ben clar, el que calen és la derogació de totes les reformes laborals. Perquè les reformes laborals, especialment la del Partit Popular, han estat una barra lliure per les empreses, una barra lliure d'explotació laboral, una barra lliure de precarietat, una barra lliure de pobresa, una barra lliure gratis. I sabeu quina és la beguda que demana més la patronal en aquesta barra lliure? El ron cacique. Perquè cacicada, cacicada, ens estan destruint les nostres relacions laborals. Però les reformes laborals no només estan acabant amb el mercat de treball. Ens havien dit que el risc de les pensions era la demografia. Doncs no, el risc de les pensions és el Partit Popular i les seves polítiques. Perquè com pot ser que si l'economia en número absolut de milions catalana i espanyola té els mateixos ingressos que el 2007, quan la Caixa de la Seguretat Social tenia superàvit, ara hi hagi dèficit? Perquè estan destrossant el sistema amb les reformes laborals. I per tant, que tinguin clar que aquí no es negocia cap retallada de pensions. Aquí estem per salvar les pensions i pujar les pensions. Però mireu, no només ens han robat les condicions de treball, no només ens volen robar les pensions, ens han robat l'estat del benestar. Ens han robat l'Europa social. Perquè ara Europa, Holanda, ja estan tranquils. Entre l'extrema dreta i la dreta ha guanyat la dreta, el mal menor. A França, entre la dreta extrema i l'extrema dreta ja només va de liberals i extrema dreta. La pregunta és, a on està l'esquerra? A on està l'esquerra social que construeixi un model alternatiu per a Europa? Perquè aquí no és un tema de Catalunya i Espanya només, és un tema de l'Europa social, de l'Europa de l'estat del benestar, de l'Europa que portava recursos a aquells països en desenvolupament, no de l'Europa actual, del TTIP,
i els refugiats. Per això, des del sindicalisme, cal construir l'alternativa social per plantejar les bases d'una Europa social, d'una Catalunya social, que no deixi a la cuneta ningú, vingui d'on vingui, visqui on visqui, pensi el que pensi. Una Europa que ha de ser clau per poder construir un futur amb dignitat. I en aquesta Europa el sindicalisme de classe i l'internacionalisme hi té un paper clau. Cal construir des del sindicalisme, primer fent una autocrítica. És possible que el que di ara no sigui correcte, perquè el normal de les organitzacions i de les grans organitzacions és no fer autocrítica. La culpa sempre és dels altres. Doncs no, al sindicalisme hem de fer autocrítica. I jo vull aquí dir, ens hem mobilitzat poc els últims anys. Els sindicats, fruit de l'atac que hem patit, ens hem quedat massa en les nostres seus i hem estat poc al carrer. La gent treballadora, la gent que més pateix, ha de sentir l'alè sindical del sindicalisme de classe, com aquella organització que l'ajuda, que l'acompanya en els moments difícils de precarietat laboral i d'explotació laboral. I no hi hem estat suficientment. Però mireu, això no és una autoflagel·lació, perquè ja ens matxaquen prou des de fora. Ho dic des de l'autoestima, de que la gent que estem avui aquí representem a les dues grans organitzacions socials de Catalunya, en afiliació, en potència i en propostes. Per tant, el que hem de fer és creure que podem i així es canviarem la realitat. Així, de manera clara, hem d'organitzar el precariat, aquella gent que està entre la precarietat i l'explotació laboral i no té el sindicat en el centre de treball, ha de tenir el sindicat. Molta de la gent que esteu aquí va organitzar el sindicat ara fa més de 40 anys en el tardofranquisme. Precisament aquests dies ha fet 40 anys de la legalització dels sindicats. Però els sindicats és igual que siguem legals o il·legals, sempre existim. Doncs aquesta gent que vau construir les bases del sindicalisme actual, quan anàveu organitzant en els centres de treball, us trobàveu amb dos problemes. Un, la falta de democràcia. Podríem dir que això ja ho tenim. Doncs no, tenim 300 persones encausades per exercir el dret de vaga. Tenim la llei Mordassa. Tenim repressió. I l'altra cosa que passava llavors era que costava entrar al sindicat per la por a ser acomiadat si l'empresari se n'assabentava. Això passava fa 40 anys i passa ara. La gent té por a organitzar-se perquè és acomiadada. I qui ha de fer el sindicat? Organitzar el precariat en noves formes d'organització. Hem de combinar el sindicalisme dels grans centres de treball amb el sindicalisme que organitza el precariat. Aquesta autocrítica, amb aquesta autoestima, hi ha d'anar acompanyat d'un sindicalisme sociosindical que no només defensi els centres de treball, sinó que faci una funció de revolta social. Per això, quan avui diem no volem cap llar sense ingressos a Catalunya i volem una renda garantida de ciutadania, és una bandera que hem d'encapçalar el sindicalisme junt amb totes les organitzacions que hem fet l'iniciativa legislativa popular. I vull agrair aquí públicament el paper de la comissió promotora de la iniciativa legislativa popular, que gràcies a la constància, a la tossuderia, a les negociacions amb el govern, podem dir segurament en les properes setmanes que hi ha un nou dret social a Catalunya després de la crisi econòmica. Que és que a Catalunya, a totes les llars, hi haurà ingrés. I això és important en aquest nou model de sindicalisme. Però aquest sindicalisme sociosindical ha d'estar en totes les lluites, en les laborals, en les socials, en les democràtiques,
perquè és així com canviarem el model de societat. Perquè això no va de canviar dues lleis. Això no va de derogar les reformes laborals només. Això no va només de derogar la llei Mordaza. Això va d'un model social alternatiu i que reparteixi la riquesa. Ara, en les properes setmanes, potser tindrem l'acord de renda garantida. Potser aconseguirem un acord salarial. Potser aconseguirem un pacte per la indústria. Potser, com ja hem aconseguit en part, falta el desplegament a Catalunya, un acord de funció pública. Això no és el final de res. Això és l'inici de la recuperació i de la justícia social pels catalans i les catalanes. I mireu, avui, totes les banderes que hi ha aquí, des del sindicalisme, aixequem totes les banderes. Aixequem la bandera catalana, de la llengua, la cultura, la cohesió social i el dret a decidir. Aixequem la bandera de l'Arc de Sant Martí, la de la lluita de l'LGTBI. Lluita que vol dir que siguis com siguis, tinguis l'orientació sexual que tinguis, no se't pot discriminar ni en el centre de treball ni en la societat. La bandera blava. Bandera blava que no és la del PP. La bandera blava dels refugiats. La bandera blava de la pau i del no a la guerra. La bandera blava dels refugiats d'aquesta mar mediterrània que fins i tot ens l'estan robant. El blau del mar de la Mediterrània, que segurament si us pregunten en el mar pensareu en el blau. Pensareu potser també en la cançó de Serrat, que també li estan canviant la red, la lletra. Si tanqueu els ulls, jo per desgràcia, quan penso en la Mediterrània em surt el color taronja dels milers de flotadors saltadives, de morts a les platges de Grècia. I aquí ha d'estar el sindicat al davant també. La bandera verda, per un desenvolupament sostenible de la societat, per un equilibri entre el progrés, la feina i la terra. Sense natura no hi ha progrés i se'ns el vol encarregar. La bandera lila, del feminisme de sempre, del feminisme que lluita per la igualtat en la societat i en els centres de treball, lluitant contra la bretxa salarial. Però també d'aquell feminisme que en formem homes i dones que estem avui aquí, que diem no a la violència masclista, ni als centres de treball assetjant, ni fora dels centres de treball assassinant a dones. I finalment, la bandera roja, la bandera de totes les banderes, la bandera que suma la justícia social, la fraternitat entre les persones i els pobles, la democràcia i totes les lluites socials juntes pels drets socials i pels drets laborals. Juntem totes les banderes, alcem-les, fem de veritat la unitat de la classe treballadora. Quan la classe treballadora avança unida, no hi ha país que no avanci en democràcia, justícia social i llibertat. Visca el 1 de maig!